Bon dia. Ara sí, hem arribat ja a la primera entrega de premis d'aquest 11è concurs i per això demanem la presència a l'escenari del jurat per clàssic Jerónimo Forteza i Esmeralda Maicas. I per Modern Jazz, Esther Bartomeu i Esther Luengo. I ara sí, passem disciplina clàssic A1, nivell 1. El tercer premi, la medalla de bronze que entrega Esmeralda Maicas, és per Fiona Alcaide, d'Espai Físic. El segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza i és per Julieta Mota, del Ballet Russo. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Esmeralda Maicas i aquest primer premi és per Nora Serrano, Ballet Russo. Clàssic A1, nivell 2. El tercer premi, la medalla de bronze que entrega Jerónimo Forteza, és per Mina Fuster, Ballet Junior Ensemble. Segon premi, medalla de plata, entrega Esmeralda Maicas a Aina Lozano, Ballet Russo. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Jerónimo Forteza. I aquest primer premi és per Sara Gros, CDC. Passem a Modern Jazz A1, nivell 1. El tercer premi, la medalla de bronze que entrega Esther Luengo, és per Carlota Pino, 17, Escola de Dansa Anna Muñoz. El segon premi, medalla de plata, entrega Esther Bartomeu a Edith García, 17, Escola de Dansa Anna Muñoz. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Esther Luengo i és per Pau Badosa, Ballem, Faraway.
Dansa d'Espí col·labora a l'11è Premi Jujol amb una beca pel curs d'estiu. Fa entrega Esther Bartomeu i el guanyador és Joel Juárez, Escola Estudi de Dansa de Reus. Modern Jazz A2, tercer premi, la medalla de bronze. Entrega Esther Luengo a Paula Monés, Tempo Ballet, Mariona Casany. El segon premi, medalla de plata, entrega Esther Bartomeu a Eric Rodríguez, Estudio d'Arts. I anem al primer premi, medalla d'or més J, entrega Esther Luengo. I aquest primer premi és per Júlia Aguilera, 17, Escola de Dansa Ada Muñoz. Modern Jazz A3, el tercer premi, la medalla de bronze, entrega Esther Bartomeu a Natàlia Escar, 17, Escola Anna Muñoz. El segon premi, medalla de plata, entrega Esther Luengo a Laia Guerrero, 17, Escola de Dansa Ada Muñoz. I el primer premi, la medalla d'or més J, que entrega Esther Bartomeu, va a Iraida Vila, Tempo Ballet, Mariona Casany. I acabem amb Modern Jazz A4. Tenim un segon premi, una medalla de plata, que és per Judit Balcells, Tempo Ballet, Mariona Casany. Gràcies, enhorabona a tots i a totes i fins d'aquí uns estonetes que continuem amb el concurs. Ara sí, hem arribat a la segona entrega de premis d'aquest 11è concurs i per això demanem la presència a l'escenari del jurat. Esmeralda Maicas, Jerónimo Forteza, Maxim Gianarelli i Emili Gutiérrez. Neoclàssic A1, nivell 1. El tercer premi, la medalla de bronze, que entrega Esmeralda Maicas, és per Lucía Córcoles, Escola de Dansa María del Ángel. El segon premi, la medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza a
Alba Martínez, Escola de Dansa María del Ángel. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Esmeralda Maiques i és per Àlex Rodés, Ballet Russo. Neoclàssic A2, nivell 1, el tercer premi, la medalla de bronze que entrega Jerónimo Forteza és per Daniela Jiménez, Espai Físic. El segon premi, la medalla de plata, entrega Esmeralda Maiques i és per Sofia Korotov, Escola de Dansa Maria de l'Àngel. Primer premi, la medalla d'or més J, entrega Jerónimo Forteza a Jan Racero, Escola de Ballet Maria Alba. Neoclàssic A2, nivell 2. El tercer premi, la medalla de bronze, entrega Esmeralda Maiques a Elia González, Escola de Dansa Alagi. El segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza a Jana Rojo, Ballet Juvenil Ensemble. I anem pel primer premi. La medalla d'or més J que entrega Esmeralda Maiques és per Anna Millán, Ballet Juvenil Ensemble. Menkes també col·labora a aquest 11è Premi Jujol donant un val d'un 10% de descompte per la compra de material de dansa. Fa entrega Esmeralda Maiques i és per Jana Rojo, Ballet Juvenil Ensemble. L'Institut Artístic Oriol Martorell col·labora a l'11è Premi Jujol amb una estada d'una setmana al grau professional de dansa. Fa entrega Jerónimo Forteza a Anna Millán, Ballet Juvenil Ensemble. Passem al contemporani A1, nivell 1, el tercer premi. Abans, però, volíem dir que el jurat ha decidit requalificar la coreografia número 52, Martina Madall, al nivell 2. Així que al nivell 1, el tercer premi, la medalla de bronze que entrega Emili Gutiérrez és per Jana Vilà, Dansa Acrobàtics. El segon premi, medalla de plata, entrega Maxim Llanarelli i és per
Alba Martínez, Escola de Dansa Maria de l'Àngel. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Emili Gutiérrez. A. Xayel Ramos, estudi de dansa retaila. AU nivell 2. El tercer premi, la medalla de bronze, entrega Maxim Llanarelli. A. Montse Caral, Escola de Dansa d'Àngel. El segon premi, medalla de plata, entrega Emili Gutiérrez. A. Martina Madall, 17. I el primer premi, medalla d'or més J, entrega Maxim Llanarelli. A. Jana Pedride, Espai Físic. A2, nivell 1, tercer premi, medalla de bronze, entrega Emili Gutiérrez. A. Jana Cordente, Tempo Ballet, Mariona Casani. El segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza. A. Stephanie Vidal, Estudio d'Arts. I el primer premi, medalla d'or més J, entrega Emili Gutiérrez. A. Anna Isern, Ballet Juvenil Ensemble. Moltíssimes gràcies, hem acabat aquesta segona entrega. Uns minuts i continuem. Sí, hola de nou a tothom. Hem arribat ja a la tercera entrega de premis d'aquest 11è concurs i per això demanem la presència a l'escenari del jurat. Esmeralda Maicas, Jerónimo Forteza, Maxim Llanarelli i Emili Gutiérrez. Neoclàssic A3, nivell 1. Directament a un segon premi, medalla de plata. Entrega Jerónimo Forteza. A. Raquel Serrano, Escuela de Danza María del Ángel. I el primer premi, medalla d'or més J. Entrega Esmeralda Maicas. A. Laura Conesa, Escuela de Danza María del Ángel.
nivell 2. Tercer premi, la medalla de bronze que entrega Jerónimo Forteza va a Paula Casillanis, La Fàbrica. El segon premi, medalla de plata, entrega Esmeralda Maicas a Nerea Peña, ballet juvenil ensemble. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Jerónimo Forteza a Anna Invernici, ballet russo. Neoclàssic A4. Tercer premi, la medalla de bronze, entrega Esmeralda Maicas a Alba Driéguez, Espai Físic. Segon premi, medalla de plata, entrega Jerónimo Forteza a Lucía Taylor, Escola Fusió Dansa. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Esmeralda Maicas i és per Berta Solanas, Escola Fusió Dansa. Canviem de disciplina, contemporani, A2, nivell 2. Tercer premi, medalla de bronze, entrega Emili Gutiérrez a Paula Moreno, disseny, Escola Anna Muñoz. El segon premi, la medalla de plata, entrega Maxim Llanarelli a Naira Martínez, ballet juvenil ensemble. I el primer premi, la medalla d'or més J, entrega Emili Gutiérrez a Mariona Fortuño, Espai Físic. Enhorabona a tots i a totes, moltes gràcies i fins aquesta tarda.